Les obres de reforma de l'antiga carretera de Barcelona van costar uns 4 milions d'euros. D'aquests, la Generalitat es va comprometre a pagar-ne 800.000, però a dia d'avui el govern encara deu aquests diners a l'Ajuntament de Granollers. Per aquest motiu, el consistori ha decidit portar a ple una reclamació formal i, si cal, denunciarà el cas als tribunals és que aquestes reclamacions no, no han sorgit efecte, convé passar ja en una fase més formal. El que ha estat és fer-ho a, a través d'una petició específica del ple municipal indicant i explicant a la Generalitat que eh, entrem en una altra fase, que és la, la de la reclamació judicial, si no està efectiva aquesta quantitat. L'Ajuntament ha decidit donar aquest pas després de comprovar que el deute per les obres de la carretera no està inclòs en els pressupostos de 2015. Al consistori no li val l'argument que la Generalitat no té diners per pagar. Imagineu-vos que haguéssim dit això nosaltres en les empreses que han fet les obres. No us paguem perquè no hi ha diners, perquè la Generalitat no ens dona diners, perquè Madrid no dona diners. Òbviament, el país es queda encallat, no? En alguns moments terminats ens hem hagut d'endeutar un pèl més per tal de fer front a aquestes despeses. Per tant, el que, el que fa l'Ajuntament és pagar els terminis que pertoca. La reforma de la carretera, que va transformar 14.000 metres quadrats entre la plaça de la Corona i el carrer Torres i Bages, es va inaugurar poc abans de les eleccions de 2010. En l'actualitat, la Generalitat també deu a l'Ajuntament un milió d'euros per les obres del barri Congós del Pla de Barris, que en aquest cas sí han estat consignades per la Generalitat.